per altra banda, també m'explicava un amic meu, molt amic, que deia que és president d'Indescat, i m'explicava que hi ha 36 empreses que s'han agrupat per fer coses conjuntes, i el president, amb un director general molt bo, doncs hi ha gent que treballa pel futur, i com que empreses de l'esport n'hi ha més de 500 que viuen de l'esport, que factura més de 4.000 milions, i entre tots són 20.000 llocs de treball, doncs tota aquesta gent també els interessa que sortir quan abans de la... I en aquest cas, doncs veus que hi ha coses, que gent que es belluga, que ho fan, que ho pensen. I aleshores, ja tot acabant, dic, ara potser seria l'hora de fer un congrés de l'esport català. En vam fer un l'any 93, passat els Jocs, vam fer un congrés important, no d'aquells que duren un mes ni 15 dies, sinó que va durar un any i 2 mesos. I que el dirigia, vam posar de director general en Jordi Serra, que ara està de secretari general de la Federació Internacional a Lausanne de tenis taula, i que ho va fer molt bé. Hi havia un comitè assessor i tal. Jo m'ho miro tant en tant, encara hi ha coses per mirar. En Cleries, que ara és conseller, doncs va fer sobre el voluntarisme, doncs té un escrit molt maco. Jo encara, clar, allò va generar 5 volums. 5 volums, vam trobar un sponsor que ens els va diguem-ne, ajudar, i bueno, eren temps difícils, aleshores és el bon moment. Em van dir, jo no vaig poder anar, però em van dir que el secretari general havia fet esment d'una cosa així, d'un pensament que tenia. M'ho van dir jo, com que no ho vaig sentir, però jo crec que seria un bon camí, perquè és el camí de la reflexió, que m'ho farem, com han canviat els temps, les tecnologies, etc. Jo ho apunto perquè ja han passat l'any 94, o el 95, han passat uns anys suficients potser per fer una cosa tan gran com vam fer aleshores, que va durar un any i dies i que va treballar tothom, tothom que va voler. Doncs això. Aleshores, en quant a la... parlaré uns mots de la secretaria general, que jo ja la veig encarrilada i que, bueno, que té molta feina. Jo, al secretari general, et planyo per temps que correm, perquè, esclar, estic parlant de coses que tenien pressupost i podíem fer, i tu t'ha anat a tocar la pitjor època. Però, esclar, quan no hi ha diners, doncs hi ha d'haver carinyo, per dir-ho així. Atenció a la gent, i sé que ho fas, i que m'ho diuen, que ho fas, i que és el que s'ha de fer. I anar esperant que es torni això. I aleshores pots fer un congrés, o mig congrés, o una quarta part, el que et sembli. Però el que sí has de saber que jo et desitjo tota classe de sort i d'ajuda. Clar, la secretaria general és molt important, perquè té 2 pilars per l'esport català fantàstics. Té l'INEF de Catalunya, que és allà on surten llicenciats en educació física i esports, i té el CAR. El CAR, Centre d'Alt Rendiment. Les 2 coses són importantíssimes. A vegades he sentit a dir, m'ha dit, i gent que ho creu, s'hauria de passar el CAR, no, el CAR, l'INEF s'hauria de passar a la universitat. Jo dic, quin error. Per l'esport, potser per les universitats estarem contentes, però per l'esport, quin error per mi, i ho dic aquí, ja sé que aquí a la sala hi ha gent que pensa al revés, però és un pilar important, que ho puguis dominar des de la Generalitat de l'Esport, que puguis dominar, que ho puguis palpar i tocar, perquè si se'n van a la universitat acabaran sent una Maria, potser tornaran allò i no els hi faran cas, perquè l'esport de la universitat no passen bastant. I per tant, un gran pilar és l'INEF. I llavors diuen, no, és que l'INEF aniria més bé, doncs si no va bé, doncs arregleu-lo, si hi ha coses que no van bé. Ara hi ha un nou director, etc. Si no va bé, doncs s'ha d'arreglar, però vull dir, no, per això s'ha de passar a la universitat, que és la teoria d'alguns que diuen, no, aniria més bé, que aniria més ben preparats, etc.
I l'altre pilar és el CAR. I el CAR, que és una espècie de miracle que vam trobar l'any 8, quan ja teníem la candidatura, que anàvem en sèrio i que buscàvem un lloc per fer-ho, vam trobar al mig de Sant Cugat, doncs vam trobar unes instal·lacions, unes naus industrials, etc., grandioses, que en Samaran, que era president, llavors ja era president del CIO. Li vaig ensenyar, perquè si ell ho beneïa i ara molt, li vaig ensenyar, mira això i tal. No diu res, ell mai no diu res fins al final, i al final diu què? Diu que se t'ha aparegut la verge, em va dir. I ja ho vaig entendre. I ell em va dir, jo que he estat president de la Diputació i que he trepitjat tot Catalunya, resulta que no coneixia això. Doncs mira, no us explico la història dels antecedents perquè és llarguíssima, però realment el CAR, bueno, i ara resulta que el CAR no només està com estava i tot plegat, sinó que em va convidar l'anterior secretari, ja no era la secretària, i el Rafael Niubó, bon amic meu, i l'Anna Pruna, un dia em va dir, vols venir a veure el CAR? I jo m'agradaria, perquè havia sentit a parlar de les obres i tot plegat. I un dia vaig venir, era cap fos, feia una mica de fred, i em van passejar, encara no estava acabat del tot, estava acabat del tot, i em van passejar amunt i avall, a peu, cap amunt, cap avall, em van fer baixar a la sala de màquines, el vaig quedar encantat, això és una meravella. El millor CAR del món. El millor CAR del món. Jo he visitat. Doncs el tenim aquí, a casa nostra. Ja veurem com ho mantindrem, allò, però això és un altre tema. El CAR és el millor del món, ara. I, per tant, doncs ho va fer l'Anna Pruna, el Niubó, etc. Ja el tenim, però el tenim. I aquests són els dos grans pilars que tenim. Que aleshores, doncs, esclar, la responsabilitat és de la Secretaria General i jo desitjo que vagi bé. La crisi existeix i, malgrat la crisi, doncs, que en sortirem, com he dit. Em consta també, de cara al futur, que l'Ajuntament de Barcelona està elaborant un pla estratègic de l'esport 2012-2022, se'n van fer unes preguntes, etc. Vol dir que es belluga la gent pensant en el futur també, que no estan parats i estan pensant què farem. Els que estan parats i estan desanimats, doncs s'han d'animar, si no, sí que no en sortirem, però en sortirem. Bé, això del Congrés ja ho he deixat apuntat i haig d'acabar ja. I vull acabar i acabaré d'una forma frívola. I que, sí, i que potser algú dirà que Vila-seca s'ha fet gran, ja ho soc ja, però ho faré. Esclar, si fa 10 o 12 anys ens haguessin dit, a algú dels que estem aquí, escolteu, tindreu a Catalunya, a Barcelona, tindreu el millor futbolista del món. Una meravella, ho reconeixerà tothom. Serà un xicot senzill i tot plegat i sortirà del planter. Hòstia, algú s'ho hagués cregut, això, tant d'això, que farà 70 gols o no sé, 76 n'ha fet. No sé què, serà el primer però reconegut segur, tindrà les pilotes d'or, etc. Jo almenys, que sempre he anat darrere del futbol, doncs no m'ho hagués cregut. I has dit, ui, aquest sí que repapieja, perquè això sembla impossible. Bé, doncs això ha estat així. I aleshores jo dic, escolta, el Lionel Messi va venir, i va venir que no sabia on anar i tal, allò del tovalló d'allò, amb Minguella, que està per aquí també, que l'he vist, que sí, que és boníssim, però que no els hi feien cas, etc. Que clar, quan parles d'un nano petit, i que és una meravella, dius, bueno, sí, però molt bé, ja en parlarem. I potser s'hagués pogut perdre. Però, esclar, hi havia la Masia, una escola de formació, l'Oriol Tort, tot plegat, la família va dir, aquí li convé, aquí. I es va quedar. Era un noi que tenia problemes físics, va créixer, etc. I era procliu a les lesions. Escolta, tot això, després, els altres jugadors que l'envoltaven, el Guardiola, etc.,
el Xavi i tots aquests que estan a la Masia i que estaven amb ell. Esclar, després ve la màgia del Guardiola i ho veu clar i diu aquest és el que ens interessa perquè és el que ens projectarà a tot el món. I vagis on vagis, viatges on viatges, sempre trobaràs algú que porta la camiseta del Barça amb el Messi o un altre, però sobretot el Messi. Clar, això té un valor incalculable, això no té valor, no es pot medir. I és, jo quan dic que és frívol, perquè ara que surt a parlar, a acabar amb el Messi, doncs sí, perquè crec sincerament que era un puesto on encaixaria, i va encaixar, i aquí està, un èxit absolut. Tenia una frase per acabar, però no la trobo. Diu... Sí, no la trobo. No la trobo, per tant, moltes gràcies a tots i perdoneu la frivolitat d'aquest final.